Després de 6 dies de proves, els tests de pretemporada de Fórmula 1 al circuit de Barcelona-Catalunya, ja tenim una mica més d'informació sobre com pot ser el primer Gran Premi de l'any, el d'Austràlia, que s'ha de fer al circuit d'Albert Park a Melbourne el dia 26 d'aquest mes de març. Segur? Doncs no, perquè com més dies passa, com més quilòmetres fan els equips, menys clars tenim els pronòstics de cara a aquesta primera cursa. És veritat que els pilots de l'equip Mercedes són els grans favorits per la victòria una vegada més en aquesta cita inaugural i que concretament Valtteri Bottas ha estat el més ràpid de tots els que han rodat a la pista de Montmeló en aquestes 6 jornades preliminars. Però atenció, perquè el paper d'acompanyants dels de Brackley ha quedat distribuït. Si la setmana passada aquest rol va recaure en els pilots de Ferrari, en aquesta segona fase de test de pretemporada, els pilots de Williams, i en especial Felipe Massa, han guanyat molt protagonisme. El brasiler ha rodat en uns temps molt competitius, molt a prop dels que ha marcat Valtteri Bottas. I en canvi, els Ferrari, que van anar com un rellotge de precisió la setmana passada, han començat a tenir problemes d'estanquitat, problemes de fiabilitat, i fins i tot Kimi Raikkonen ha tingut un accident al revolt 3 del circuit de Barcelona-Catalunya, sortosament sense conseqüències. Red Bull, que semblava que havien superat els problemes de fiabilitat de la primera setmana, han tornat a patir amb la unitat de potència Renault del seu cotxe. I els pilots espanyols, doncs, moderat optimisme. Dels dos presents a la graella, Carlos Sainz ha estat el més ràpid, per fi ha pogut encadenar un reguitzell de voltes amb continuïtat, que l'ajuden a entendre, a comprendre quin és el caràcter, quina és la filosofia, com funciona el Toro Rosso d'aquesta temporada. Quant a Fernando Alonso, té un problema greu amb la falta de velocitat punta del seu McLaren, que en alguns punts és gairebé 40 km/h més lent que els seus rivals més directes. Però tot i això, el pilot asturià se sent moderadament optimista. Ell sap que la unitat de potència que està portant aquesta segona setmana és diferent de la que va dur en quant a especificacions els primers 4 dies dels tests de pretemporada i, evidentment, diferent de la que utilitzarà a la primera cita de l'any. Queden 2 dies de proves al circuit de Barcelona-Catalunya, milers de quilòmetres per endavant, milions de dades per recopilar i de sensacions per experimentar, com les que tu pots viure si vas al circuit de Barcelona-Catalunya aquestes 2 últimes jornades. T'ho recomanem de totes. No t'ho deixis perdre, de debò.